Aquest projecte de llei que ara prenem en consideració sobre la responsabilitat penal dels menors d'edat és una necessitat per tal d'adaptar el nostre sistema jurídic a la realitat d'avui en dia, però principalment per tal de donar ajuda necessària als menors que per les seves activitats delictives necessiten solucions específiques, reeducatives, que els permeti conviure en societat amb garanties. Abans hem parlat de la llei dels drets dels infants i dels adolescents. També allí s'identificaven els seus drets i els seus deures. I igualment s'identifiquen programes aquí que s'insta per part de l'Estat a actuar en prevenció i suport per tal que aquells més vulnerables rebin el suport necessari, ja sigui per una via o per una altra. Tot i així, els hem de responsabilitzar dels seus actes i les mesures que un batlle hagi d'imposar sempre han de ser en conformitat a la normativa internacional i sempre en pro de la protecció del menor. En aquest text, els menors d'edat, es preveu que els menors d'edat puguin ser jutjats pel batlle mitjançant un procediment d'ordenança penal, que potser facilita alguns processos que es puguin resoldre amb més celeritat i també amb una pena menor, agilitzant igualment el procediment de reducció i suport per ell i les famílies, tot i que s'hauria de vigilar en relació al compliment de les garanties en un procediment d'aquestes característiques per un menor. Sí que és cert que també s'amplia el catàleg de les mesures cautelars i s'introdueix la modalitat de l'acolliment residencial de protecció intensiva als menors amb conductes delictives recurrents o conductes addictives i mesures disciplinàries. Per un altre costat, en aquesta llei es traspassa la competència per jutjar les infraccions penals comeses pels menors d'edat al Tribunal de Corts. Nosaltres vam presentar esmenes en contra d'aquesta proposta perquè pensem que atribuir aquestes competències en matèria de jutjament i execució de sentències de menors no respecta en alguns principis de la Convenció sobre els drets de l'infant, on es recomana que s'estableixin tribunals específics de menors com a entitats separades o nomenant magistrats especialitzats de menors quan es pugui fer. Pensem que en aquest aspecte s'estaria fent un pas enrere en aquesta qüestió i que seria millor mantenir els mateixos tribunals o batlles especialitzats de menors que tenim actualment i que ja han estat validats per Nacions Unides. Igualment, hem pogut parlar abans en relació a la norma que desenvolupa la Convenció de no reduir l'edat mínima de responsabilitat penal per sota dels 12 anys, fet que no fem i que ja era així, però entenem que s'hauria d'adoptar la recomanació en fixar-la a un nivell més alt entre els 14 i els 16 i pensem que s'hauria d'haver modificat. També hem parlat abans, però no veiem com massa claritat l'allargament dels terminis de detenció preventiva. I si fos el cas, hi podria significar una bona mesura i ens costa compartir, ja que pensem que hauria de ser d'una forma molt excepcional. No m'allargaré més en aquesta qüestió, únicament expressar que tampoc nosaltres, per part nostra, vam disposar del temps suficient per discutir aquestes qüestions en comissió legislativa i on segurament haguéssim pogut parlar d'algunes de les qüestions que avui també s'han portat al ple, però per aquesta raó nosaltres el nostre vot serà d'abstenció a la llei.